Des del moviment de centres plaers cristians catalans de la Fundació Pere Tarrés, celebrem les mesures anunciades aquest dijous pel Procicat. Mesures que permetran recuperar les activitats presencials dels joves dels 12 als 18 anys a partir del dilluns 8 de març, un col·lectiu que en va quedar apartat fa 2 setmanes quan recuperàvem les activitats presencials per infantil i primària i en el seu moment ja reivindicàvem la necessitat de poder recuperar aquestes activitats el més aviat possible també per a ells. És per això que avui celebrem aquesta represa, una represa que serà un pas endavant en el seu benestar físic i emocional per recuperar espais de lleure educatius i segurs. Les activitats de lleure són espais d'aprenentatge i de socialització dels infants i joves, espais que s'han demostrat segurs, i és per això que consideràvem tan necessari poder recuperar aquesta presencialitat en aquestes activitats. I sobretot en aquesta etapa dels joves on necessiten socialitzar-se, on portem quasi un any de pandèmia i en molts moments han vist limitat els seus espais d'oci i de socialització amb els altres companys tan necessaris en aquesta edat. És per això que consideràvem necessari poder reprendre aquestes activitats i oferir aquesta alternativa de lleure, educatiu i segur per a aquests infants i joves, no? dels 12 als 18 anys. Ens cal ara seguir treballant per continuar en aquestes activitats de lleure amb una mirada llarga també de cara a Setmana Santa per recuperar les colònies i campaments i a l'estiu per finalitzar un curs que haurà sigut atípic i on haurem d'agrair la gran feina i agraïm la gran feina que han fet els equips de monitors i monitores per mantenir el contacte també amb els infants, joves i les famílies encara que les activitats no hagin pogut ser presencials. Seguim, doncs, treballant per aquest lleure i celebrem la bona notícia que a partir de la propera setmana els joves també podran participar de les activitats presencials.